¿Qué tal? Ya acabat l'últim plenari del Parlament Europeu ací a Estrasburg, l'últim plenari de l'any. Un plenari que ha tingut algunes coses molt importants. Probablement la que més repercussió internacional tinga siga l'aprovació d'una resolució a favor de la creació d'un estat palestí. Ha sigut una resolució aprovada per una ampla majoria consensuada entre molts grups, entre ells el nostre grup, el grup dels Verds, Aliança Lliure Europea. No és la nostra resolució, no és la que ens agradaria. N'hi ha moltes coses que per al nostre gust maquen, però es tractava de fer una resolució que reconeguera sense fissures ni condicions la necessitat de crear un estat palestí per assegurar la pau i el dret dels palestins a crear un estat internacionalment homologable per assegurar la justícia social i el benestar de la seva població. Això ha sigut molt important, és un pas endavant en el procés de pau, és un reconeixement que calia, que se presta als acords de la ONU dels anys 60 i a més ha tornat a situar Europa en primera línia de la negociació de la política internacional, perquè Europa havia estat durant molt de temps amagada, com si li fera vergonya participar en el debat internacional i ha de tindre una veu pròpia i forta en totes aquestes decisions geoestratègiques tan importants. Un altre punt que nosaltres destaquem és l'aprovació, la presentació de la cartera de treball, del programa de treball de la Comissió Juncker. I en aquest punt la veritat és que estem molt, molt preocupats. Ha sigut per a nosaltres una autèntica catàstrofe. El president Juncker i el vicepresident Timmermans ens han mostrat tota una sèrie de directives europees, de predirectives que estaven a punt d'aprovar-se, que volen retirar. I per què les volen retirar? Perquè diuen que no hi ha forma d'aprovar-les i perquè volen donar més força als estats i menys a Europa. Concentrar Europa en els grans problemes. Però no és veritat. El que estan fent és cedir davant de la pressió dels antieuropeistes, davant de la pressió de les grans empreses que estaven molestes per algunes d'aquestes directives i dels estats que no volen cedir les seves competències a Europa. Estem anant com escarrancs cap arrere. Quines directives? Posaré dos exemples. La directiva de la qualitat de l'aire. Se vol retirar una directiva que volia assegurar que la qualitat de l'aire que respirem els europeus és bona. En aquests moments, més de 200.000 persones a l'any moren a Europa per culpa de la mala qualitat de l'aire, per problemes respiratoris. Això no és important, s'ha cedit a la pressió d'aquelles empreses que contaminen i que havien de fer una inversió important per adequar-se a aquesta normativa. Una altra normativa que se vol retirar si en 6 mesos finalment no és aprovada, la normativa de la baixa de maternitat. La baixa de maternitat que volia homologar-se a tota Europa, que volia respectar uns drets mínims per a que les dones i els homes puguen viure aquests primers moments amb la família, puguen fruir, gaudir del que significa tindre un bebè als seus costats, un nadó, doncs això ha sigut retirat. L'excusa que alguns països han anat ja més endavant i tenen millors directives, és veritat, però també hi ha països que les tenen pitjors. I aquestes coses, homologar mediambientalment, homologar socialment Europa, són les que hauria de fer aquest Parlament i hauria de treballar aquesta comissió i no el que està fent ara. Per tant, estem molt preocupats i anem a continuar oposant-nos a aquestes formes de treballar i dient la nostra perquè aquesta no és l'Europa que volíem. I bé, com és l'últim missatge de l'any, només em queda dir-vos bon Nadal, bon any nou, ens trobareu ací també en el 2015, amb Compromís, Primavera Europea, el vostre diputat, el vostre servei, en el vostre Parlament, perquè el nostre món, la nostra Europa, siga cada dia millor.